serà aquell soroll? Com ho has semblat? A on vas? Me'n vaig a Benifallim, que avui n'hi ha olla de puigero amb pilotetes. Dilluns, xirimat, xirimec, vista en el barranc de l'Agut. Ma mare m'emmilarta! Molt bé. Regidora del turisme del municipi i encarregada del centre des de la seva inauguració en 2011. Presidenta, i és molt important l'adhesió de Ròtova a l'associació. L'associació de la Ruta dels Riuraus va començar en novembre de l'any 2012. Els alcaldes, presidents dels municipis de la ruta, prenen el compromís de preservar l'arquitectura dels Riuraus. Un dia de festa, un dia de satisfacció, ja que conforme ho ha dit el president de la ruta de Riuraus, Ròtova, no només Ròtova, sinó la Safor, s'adhereix a aquesta ruta, per tant és un motiu de satisfacció. Ròtova a la ruta de Riuraus. La ruta de Riuraus, conforme han dit, és un projecte intercomarcal. Perfecte. Tenia en la barra, però quantes coses.